La Tres Quartans del Gall, un grup de música tradicional, ens va oferir unes quantes cançons relacionades amb el món geganter a la terrassa del museu. Amb un flabiol, un acordió, un sac de gemecs i percussió van poder escoltar músiques com el Ball de l'Àguila de Vic, el Ball dels Gegants de Cardedeu o el del Gegant Montseny. També ens anaven explicant l'origen de la cançó que escoltàvem i fins i tot d'on prové el nom de Tres Quartans. És el nom tradicional que se'ls donava al grup de tres músics però que tocaven quatre instruments alhora. Per finalitzar el concert es va fer un tast de licors d'herbes. Mentrestant, la colla gegantera de Cardedeu va fer ballar els gegantons.